Ara sí, no? És el costum de parlar al tel i llavors així un se n'oblida que hi ha micros que realment també donen el seu cop de mà. Comentàvem que d'alguna manera ja heu sentit què és el que diu el David, no? El David Gaspar, que és el guionista, director i protagonista d'aquest fantàstic curt que, com dèiem, no ens va encandilar l'any passat com per poder escollir-lo entre els finalistes que es van projectar tant aquí a Tarragona Reus en la novena edició. Per tant, el que farem és, us presentaré a les altres persones que ens acompanyen avui a la taula. Tenim al costat del David a la Maite Serrat. La Maite Serrat és doctora, psicòloga i fisioterapeuta a la Vall d'Hebron. Ella és coordinadora d'un grup de treball del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya que es diu Salut Planetària i Ambiental. A vegades la gent ens diu, bueno, i què té a veure aquest curt amb l'àmbit de la psicologia? D'això plantejarem, no?, que ens pugui parlar, com dèiem, la Maite. I ella és presidenta també del Sim Project, es diu així. Després us demanaré que m'expliqueu també, o que podeu compartir amb la resta de persones, cadascun dels projectes que jo desconec i val la pena que en puguem parlar en profunditat. Tenim aquí a la meva esquerra la Purificació Canals. Ella és biòloga i consultora en conservació marina i costanera, membre del Consell Científic del Conservatori de l'Espai Litoral de França. Ho he dit en català perquè el meu francès no em fes una mala passada, d'acord? I presidenta, ha estat durant 15 anys presidenta del Medpan, que també serà una altra de les qüestions que li demanem que es pugui plantejar i parlar. I per últim tenim el Jaume Folch. El Jaume Folch és doctor i expert en biologia marina, investigador del grup de recerca Tecnatox de la Universitat Rovira i Virgili. Algú s'anima a començar? Teniu preferència per poder començar algú de vosaltres? Amb ell el deixarem perquè ell, com dèiem, ha dit que, com que ja ha parlat, després el tenim, evidentment, per poder parlar amb ell, però, si us sembla, comencem. Vinga, posem-s'hi? Vinga, doncs. Tenim la presentació, em sembla? Val. Molt bé. Doncs bona tarda. Primer de tot, moltes felicitats, David, tant per la part actoral com per la part de direcció. Un treball magnífic. Em sento molt honorat de formar part d'aquest acte, avui aquesta tarda. I bé, jo com soc profe i no ho puc evitar, doncs si no faig una presentació doncs no ho trobo bé, m'agafa molt de panxa, i llavors us he fet una presentació. Vale? Llavors començaré com començaria normalment. Tirem la primera. Bueno, això és la platja del Miracle. I llavors ens posem tremendos. Següent. Des del Glòria, la pandèmia, ens hem deprimit molt tots i hem pres molta consciència de que aquí a Tarragona està passant alguna cosa molt greu. Tirem. I cada vegada és pitjor, i que és el poble on estic vivint ara, Altafulla, i ja no tenim platja, tenim una garcera portuària, tira. I això, a més, ens costa molt diners. El Niño Becerra doncs, va presentar aquest article del Nature que diu que, bueno, que perdrem el 15% dels diners que ens queden, o sigui, ens quedarem amb res, i tot això és un petit desastre que va avançant, i llavors ens posem tots dramàtics i ens posem tristos. I llavors, com aquesta tarda juga tothom, menys nosaltres, bé, com que juguem bé, que no juguem a futbol, però mira. Llavors us he preparat un joc. El joc consisteix en que us posaré dos fotos, unes de fora i unes de Tarragona. Hem d'endevinar quina és la de fora i quina és la de Tarragona. Com he posat moltes fotos, anirem ràpid, perquè si no, a l'hora del sopar encara estarem triant fotografies. Però l'esperit del joc és aquest. Comencem? Bueno, això sí, arma llancívola política, deixa'm estar. La política avui no, que soc el nàstic, deixa'm estar. Tira. Val. Aquesta foto és de Tarragona, o, següent, o aquesta. Aquesta és fàcil. Següent. Unes Cambrils, a l'esquerra, i l'altra és de l'altra punta del món, del Pacífic. Següent. Aquesta o la següent? Bueno, aquesta és difícil. Només es pot saber que és d'aquí perquè se'n veu la panxeta i aquest soc tira, es veu la panxeta i aquesta és d'aquí i l'altra pot ser de qualsevol lloc del món. Següent. Aquest vaixell, següent. O aquest vaixell. Següent. Doncs el de l'esquerra el tenim al Port de Tarragona i l'altre està al Mar Roig. És un carguer. Següent. Això són dofins. Hi ha una petita pista. Següent. I això també són dofins. Següent. Doncs uns són d'aquí i els altres són del Mar Roig. Amb una amiga que encara no s'ha recuperat de la impressió de que li passés això. Següent. Aquest. Següent.
o aquest. Clar. Següent. Doncs una és Tarragona i l'altra el Marroig, la mateixa espècie. Següent. Això o següent. Això. Això ja m'has fotut. Següent. Una és de les Illes Medes a l'esquerra i l'altra és d'aquí. És d'aquí davant, del port. No, del Mar Roig, perdó. I l'altra és d'aquí, de les Medes, perdó. Següent. La una. Això, següent, o això? Doncs següent. El de l'esquerra és el port de Tarragona i l'altre sobre el Galápagos, al Pacífic. Ningú diria, Següent. Aquesta, que encara no està a Malioli, següent. O aquesta, següent. Pues la de l'esquerra és d'Indonèsia i l'altra és de Tarragona. Següent. Ja anem accelerant, ja el procés va ràpid. Aquesta o aquesta. Següent. La de l'esquerra és del Carib i l'altra de Torredembarra. Següent. Aquesta o següent. Aquesta. Següent. La de l'esquerra és del Pacífic central i l'altra és de l'Ametlla de Mar. Que avui estàvem fent no sé què, una festa, o no sé què hi havia. Següent. Aquesta o aquesta. Les dues podrien ser perfectament de Tarragona, però una és de les Maldives i la de l'esquerra és del Port de Tarragona. Següent. Aquesta o aquesta. Que les dues també, següent, podrien ser de Tarragona, però bueno, una és del Mar Roig. Següent, estem donant el tom al món, així un rato. Aquesta o següent, aquesta. Següent, doncs una és de l'Atlàntic, de Sud-àfrica, i l'altra és d'aquí de les Medes. Següent, aquesta o següent, aquesta. Següent, la de la dreta és Tarragona al port i l'altra és del Pacífic central. Següent, aquesta o següent, aquesta. Són idèntiques. Següent, la de l'esquerra és el Carib i l'altra és de Tarragona. Següent, aquesta, següent, aquesta. Següent, Oceà Índic, Tarragona, el port. Següent, aquesta, i això és gros ja, aquesta ja és de nota. Aquesta o següent, aquesta. Següent, la de l'esquerra és el Pacífic central i l'altra és el port de Tarragona. Següent, aquesta o següent, aquesta. Següent, una és Micronèsia i l'altra és Tarragona també. Següent, aquesta o següent, aquesta. Aquesta té més cara més mala bava, és d'aquí. Següent, és producte local. Següent, i aquesta o següent, aquesta. Aquesta és de Torredembarra, següent, i l'altra és del Pacífic. Però el Pacífic és natural i aquí són invasores, el que diuen les algues assassines. Conclusió, següent. Això ho tenim aquí davant del balcó del Mediterrani. Què ha dit que no tenim mar? O què ha dit que no tenim coses xules? Tenim el 10% de la biodiversitat del món, amb un 1% de l'espai. I següent, tenim tot això. Això és de Tarragona. Següent, i tenim tot això. Que ja és primavera i següent. I tenim peixos tropicals i tenim una mica de tot. Jo dic perquè, clar, és que ho tenim tot destrossat. Home, tampoc, encara no. O sigui, anem pel camí, però tot això està viu ara. Ho tenim ara, no? Següent. I què fem nosaltres amb tota aquesta bellesa? Doncs, següent, el mamotreto. Doncs és l'especialitat local, doncs agafem totes aquestes riqueses litorals i les destrossem. Hem estat altament eficients amb el desenvolupisme de destrossar-ho tot. I ara comencem a gastar-nos diners a tornar a posar les coses com estaven abans. Això li deien Sísif, no? Los trabajos de Sísifo, els grecs. Següent. I bueno, això, que és el motiu del documental. Següent. I fent noves espècies de plàstic a la punta de la vora. Següent, això és una medusa nova de plàstic. Següent. I per què fem totes aquestes coses? El documental deia perquè són febles, molt, però després són raros, perquè amb una pandèmia que morien milers de persones només es preocupava el paper higiènic. Següent. I el professor Carbonell té una hipòtesi alternativa que a mi sempre m'ha agradat, que és que som imbècils, bàsicament. Hi ha una altra hipòtesi que és molt petitet, i aquí sobretot és molt petitet, i volen fer 50.000 coses. I tothom vol tot, per la tovallola, la moto aquàtica, el no sé què, i tothom vol fer de tot. Següent. Sobretot el que fem és enamorar-nos.
caminar despullats per aquí, per la Rocaplana, tot això. I surge l'amor en primavera. I això és una cosa molt bonica. De fem a la platja, tots els que tenim platja, següent. I fem turisme, és una activitat cultural, següent. I després de la pandèmia ens vam adonar que a més d'enamorar-nos i del turisme i de tot això, sense el litoral, sense l'espai obert, ens moria. Després de 4 mesos tancats a casa, la gent, si no li donava el sol, si no caminava, si no veia el mar, li agafava un no sé què. I vam començar a valorar el valor que té això, el viure al costat d'una bellesa natural, d'un recurs natural com el que tenim a Tarragona. Següent, parlava de Green Space, de Blue Spaces, i bueno, he de dir que la introducció de la meva vida del concepte de Blue Space i de la idea de Blue Space la tenim aquí sentada, que és la Mercè Milán. Com ha dit el vídeo, la vida són il·lusions. I públicament i t'ho dic ara perquè te'n recordis, continua amb l'espai blau, que sigui la il·lusió de la teva vida i no defineixis, en veritat. Ella és terapeuta i els espais blaus són terapèutics, en 2 coses. Cada vegada hi ha més evidència científica. No és que sigui una percepció, és que hi ha documentació científica. El que passa que triga temps, no es fa en 2 dies. Els espais blaus, com els que tenim a Tarragona, fan 2 coses. Una és calmar el mecanisme de l'estrès, el que es diu l'eix hipofisari adrenal, que és un mecanisme que ens fa molt de mal i és propi de la nostra vida moderna. I l'altra cosa és l'exercici físic. Algú va dir que estàvem obligats a treballar. No, o sí. El que estem obligats és a fer exercici sempre, tota la nostra vida, perquè és impossible viure amb salut sense fer exercici. I els espais blaus contribueixen a això. És la medicina universal. Sense exercici físic no hi ha salut. És impossible. Això sí que és una condemna divina. I els espais blaus contribueixen amb això i amb altres coses. Continuant? I el que mengem, i la contaminació, i tot això, i ja vaig acabant, influeix en la nostra vida de moltes maneres. Continuem. El que mengem fa que les bactèries del nostre intestí no estiguin contentes, i si les bactèries no estan contentes tenim una depressió, i la vida no és xula. És a dir, tot això influencia la nostra vida quotidiana de maneres que comencem a entendre ara i no ens imaginàvem fins fa 4 dies. Continuem? L'amor és molt bonic, però es trenca. Quan es trenca, l'amor, que és la part tonta de l'amor, és següent, has de recuperar amb un mecanisme que es diu la resiliència. I la resiliència també està basada en el que menges, amb on vius, amb els espais blaus, amb totes aquestes coses que et fan tenir salut quan encara estàs enamorat. Doncs quan te desamores encara necessites més això. I sembla una tonteria, però no ho és. Següent. Els plàstics, que aquí a Tarragona són campions mundials, següent, entren als nostres organismes. Aquest és un treball que vam publicar a l'URB. 8.000 peces de plàstic per cos només menjant paella. Per persona i per any. Següent. El 0,5% del nostre cervell ja està plastificat. És allò, quan encuentren evidencias de los tarraconenses d'aquí 2.000 anys trobaran restes de plàstic, comptant de l'osamenta. Següent. I fins i tot anant a nedar, que aquests són els companys del Xina que van aquí al Rabassada, doncs obrir la boca te'n passes plàstics. Com estan sans no passa res, però jo no voldria saber on van a parar els plàstics, que a la platja de Rabassada n'hi ha uns quants. Següent. Quan això provoca un desastre, perdem tots. Següent. En les generacions següents provoca una cosa que es diu ecoansietat. I com deia el documental, una cosa molt important és que si anem a dormir els d'aquesta generació pensant que hem fet alguna cosa, perquè aquests nanos no pateixin, ni puguin gaudir el que hem gaudit nosaltres. Següent. Ja hem acabat. Alerta boomer, maduritos interesantes. Joves per una banda i un ja té una edat i ja d'això, i els baby boomers què ens passa? Següent. Doncs els baby boomers, el principal problema que tenim és el cervell. El cor va tirant, altres coses van tirant, però el cervell no té massa solució, de moment. Següent. I aquest és un article molt important que demostra que gairebé el 50% de les coses que fan que tinguin una malaltia tan important com l'Alzheimer, següent, que afecta 1 milió de famílies, aquí a l'estat espanyol, que vol dir el 10% de la població de tot Espanya, doncs està degut a coses del nostre entorn. I entre aquestes coses hi ha l'alcohol, la nutrició i la pol·lució, és a dir, on vius i com vius. I això contribueix a que tinguis un cervell que funciona més o menys. I ja per acabar, continuant,
Hi ha estratègies de la Unió Europea. Teòricament, d'aquí 5 anys, Tarragona, el 30% del litoral hauria de tenir alguna figura de protecció. Ara no en té ni l'1%. I no acabo de veure la manera. Següent. Hi ha moltes coses que es poden fer. Hem començat per les més poc sofisticades. Següent. I n'hi ha moltes de coses que sí que es poden fer que són útils. Encara no hem començat. I la pregunta és, potser que ens espavilem? Següent. Pessimista, com el professor Margalef, però actiu. I següent. Doncs això és el que hem de discutir. Està bé que ens puguem quedar amb alguna de les qüestions que han dit per després poder-les reprendre, però si us sembla, per poder, com dèiem, mantenir els torns que dèiem que són del voltant de 10 minuts, es podem allargar, com dèiem, una mica i després reprendre-ho. No. Perfecte. Per tant, si et sembla, dona la paraula a tu, Curi, si pots també plantejar la teva visió a partir, com dèiem, de la visió. Perdoneu, no us ho he dit, ells han pogut veure el club abans, perquè em semblava important que el poguessin visionar i a partir d'aquí reflexionar al voltant de les qüestions que els hi pogués despertar. Així que, endavant. Bona tarda i moltes gràcies per convidar-me en aquest entorn que trobo molt interessant i és un debat que Tarragona necessita i molts més dels que estem aquí perquè està bé que l'engeguem. Primer que res, agrair al David el documental. La veritat és que em va encantar quan el vaig veure i avui que ja l'havia vist, però clar, el mires amb un ordinador, en un aeroport abans d'embarcar i dius, ostres, guai, però me'l tinc que tornar a mirar. Doncs, ara, com l'he tornat a mirar i en gran i aquí, la veritat és que m'ha reforçat les primeres percepcions que vaig tenir i et diré que la síntesi que a veure, com a científica m'ha agradat, és que un dels problemes que tenim sovint la gent del món de la ciència és comunicar la gravetat de les coses. El Jaume acaba de plasmar-ho també en quantitat d'informes amb uns índexs d'impacte que diem en ciència increïbles, dades. El repte és com comunicar això a les persones que no tenen aquesta formació científica o que tenen formacions científiques però no del nostre camp. Això és camp de les ciències biològiques, però inclús formació científica, però d'altres camps se li escapen la gravetat de moltes d'aquestes coses. I jo crec que aquí potser hem de seguir treballant amb això, però hem d'obrir altres camins. I el que ha fet el David és, diguem, obrir o seguir un altre camí, que no és el camí de donar dades científiques, sinó el camí de la connexió emocional i de la transcendència d'aquesta connexió emocional amb un entorn del que depenem. I això ho sap tothom. Tothom sap que necessitem aigua, que necessitem aliments de qualitat, que necessitem aire net. Per això no cal anar ni a la universitat. I, de fet, qualsevol animalet a la natura sap on anar a trobar això, perquè si no ho troba, no. Però hi ha una part més profunda que és emocional. I a mi m'ha agradat molt també la similitud, no?, de la comparació entre el món de les emocions i l'aigua, no? Perquè també des d'un punt de vista... He treballat molt en temes, diguem, en filosofies orientals, no? I els elements, i com aquests elements es vinculen amb la nostra vida, amb el món, per exemple, del ioga, doncs totes les emocions corresponen a l'aigua. I segurament, clar, per exemple, el Marlo Sant Fèlix ens parla, no?, és que la vida ve de l'aigua, per tant, la vida és emoció, també, no? Primer que res és emoció. I abans d'existir, existim en un medi aquàtic, que és l'úterus de la mare, no? Vull dir, hi ha tota una connexió profunda, però és que sobretot el que és important és perquè l'emoció és el que ens mou. Si no hi ha emoció, les dades no serveixen de res. Si no ens toquen el cor, el cervell no actua. I aquest és el gran error que tenim des del món de la ciència, pensar que donant tones de dades la gent reaccionarà. No reaccionarà. Però m'ha agradat el que has posat, per exemple, tots els temes de l'amor, de les vivències, perquè aquestes vivències, quan tu les complementes amb dades, pot realment fer que aquella emoció es transformi en acció, que és del que es tracta. Perquè si l'emoció ens bloqueja, que també surt en el documental, les persones parlen que ens podem sentir de vegades, i aquesta és una de les conseqüències de moltes de les campanyes que hem dut a terme des del moviment ecologista, és que matxaquem a la gent en tanta negativitat que davant de la negativitat que fem? Col·lapsem i ens tanquem. No hi ha cosa que ens inhibeixi més que l'estar apretats o el tenir por.
la por ens tanca, no? I quan estem sobresaturats, també, en compte de reaccionar, ens inhibim. Llavors, clar, a mi m'ha agradat el documental perquè mostra aquesta interfase entre què faig, actuo, no actuo, quan ja tinc consciència, que aquesta probablement és la paraula màgica de tot el canvi, quan ja tinc consciència, com faig per amagar-me d'aquesta consciència? Clar, la consciència no és quelcom que ve per informació freda, bé, és com un despertar, que de vegades et ven sec. És un somni, és una vivència d'un moment donat, és associat a una emoció. Llavors, quan tu ja tens aquesta consciència, és molt dur fer veure que no te n'has assabentat. I el que passa, que aquí hi ha tot un altre paquet, que és amb part del repte que tenim, que és que vivim en una societat que ens vol sense consciència. Tots aquests personatges que has posat tu, del baby boomers, no tots som així, vull dir, alguns que no coincidim, no? No venem ordinadors, ni posem polítiques com el senyor Trump, ni molt menys, no? Però sí que és veritat que vivim en una societat que intenta anul·lar la consciència, que ens anestesia. Moltes de les funcionament darrere de les xarxes socials, això, els que sou del món de la psicologia ho coneixeu millor, però jo em dedico a treballar amb les persones, no? Quan treballem amb la gestió del medi marí, en realitat, les algues, els peixos, els coralls, els dofins, no es necessiten per res. No es necessiten per res, només necessiten que no els emprenyem, perquè ells, si el medi està sa i tranquils, ja es desenvolupen, ja tenen uns equilibris. Nosaltres ens hem convertit en un element dissonant. Llavors, quan parlem de gestionar el medi marí, la natura, en realitat el que parlem és de gestionar persones. Per això la psicologia és tan important. Comprendre quins són els processos que hi ha darrere del nostre comportament. Perquè la natura soleta ja fa la seva via, però com que nosaltres sovint el que fem és interferir, el que hem de treballar és amb les persones. Per això és molt important comprendre què motiva les persones, què les pot fer canviar. I al mateix temps com el sistema en el que vivim, especialment en el món occidental, però no només, jo he treballat, he viatjat fa molt poc al sud-est asiàtic, he estat treballant uns quants anys a Corea, i a veure, les societats no són occidentals des del punt de vista cultural, però tecnològicament i de desenvolupament són increïblement dures. Vivim en un món en què ens intenta anestesiar-nos, intenta que la consciència que tenim no es transformi en acció. Ens encaixona amb uns sistemes d'intercanvi, de comunicació. Diu, no estem més connectats que mai. Mentida. Fals. És una connexió superficial. Quan perdem la connexió profunda, la resta no serveix per res. Serveix per fer soroll i per tindre'ns enganyats. Llavors, a mi del documental el que m'agradava molt és que ens portàvem a aquesta connexió profunda. Aquesta en la qual la diferència entre tu, on acaba la teva pell, que no la teva persona, perquè tenim un camp energètic que va més enllà de la nostra pell, on acaba el teu camp energètic de la persona i hi ha el dels altres. Formem part d'un únic sistema, com deia la senyora psicòloga, la Ponset, som part de les estrelles, estem fets del mateix material. En el fons, a nivell més molecular, més bàsic, som el mateix que la natura, som el mateix que tot l'espai que ens envolta. El que passa que no tenim aquesta percepció per temes de com ens han educat, els nostres sentits a vegades no ens ajuden i ens fan sentir separats. Aquí, en aquest sentiment de connexió o desconnexió, és on rau, primer que res, la nostra felicitat i després, com a conseqüència de ser infeliços, tot el mal que fem. Llavors, si no ajudem a fer aquesta reconnexió que comença cap a tu mateix i a lo més proper, és molt difícil canviar, perquè posem l'èmfasi en que canvien les polítiques. Evidentment que han de canviar, per descomptat. Sobretot per ajudar que la gent reconnecti, que canvien les polítiques, que canvia l'economia, però en realitat gran part de la feina és aquest procés de reflexió interna que el David ha fet i que a més ha sabut plasmar d'una manera poc usual i que jo crec que pot obrir la porta a moltes persones a motivar-se per fer aquest treball. I com deia, jo em dedico a treballar amb persones
connectant-les arreu del món ara, doncs això no sortia en el meu currículum, però vaig estar aquests 15 anys treballant al Mediterrani, connectant gestors d'àrees marines protegides. Van començar 9 gestors en uns pocs països i avui ja, formant part d'aquesta xarxa Medpan, pràcticament tots els països excepte Síria per una qüestió circumstancial. La gent ens deia, això no funcionarà mai a la Mediterrània, és impossible connectar una xarxa de gestors d'àrees marines protegides aquí. No veieu que ens hem barallat des de fa 10.000 anys? Sí, però el mar ens connecta. I quan cada un vol conservar el mar des del seu raconet, sap que només ho pot fer si el que està al davant també ho fa i el que està al costat també ho fa, perquè el mar és connector. I per protegir el mar hem de connectar les persones. Avui estic treballant amb això per connectar xarxes com la de Medpan amb xarxes d'altres llocs del món, perquè necessitem ser capaços de mantenir aquesta connectivitat en el nivell local, aquí a Tarragona, amb el nivell global. Les polítiques globals no poden estar separades de l'acció diària de milions de persones en el planeta. Això és la feina que haurien de fer els ministeris. Les parts contractants dels convenis de la ONU haurien de fer aquest treball quan tornen al seu país, de traduir això en accions pels seus ciutadans. Això no ho fa gairebé ni el país més desenvolupat del món. Llavors, com que no ho fan, hem de trobar circuits alternatius amb persones sensibilitzades i conscients i compromeses per anar-les connectant amb gent del món científic, del món tècnic, del món cultural, de totes les àrees, i crear xarxes no només horitzontals, sinó horitzontals, verticals, diagonals, perquè la natura és connexió. I és connexió en totes les dimensions. I si volem realment respondre a la natura hem de ser biomimètics, hem de copiar de la natura. I aquí és on crec que hi ha la principal feina a fer. I des de tots els punts d'entrada tots són benvinguts. És igual a què et dediquis tu en el dia a dia. Els elements de consciència que ens plasmava el David són comuns a tots. Tant se val que siguis doctor en biologia com la persona que reparteix informació al carrer o que gestiona una xarxa social. És igual la teva feina, perquè tots formem part d'un únic planeta. Per tant, hem de sentir aquesta connexió en comptes del que ens intenten fer creure de distanciants per idees polítiques, per idees religioses, per sexe, per edat, per la roba que portes, per 50.000 xorrades. Però és que al final l'essència és una altra. Moltes gràcies. Els biòlegs i et parlin de les emocions, dels sentiments, de les relacions, de la importància de connectar, perquè, com dèiem, aquesta és la intenció precisament d'una taula com aquesta. A partir de què? D'un acte creatiu. En aquest cas, com comentàvem, no? L'acte creatiu del David, que busca la manera de poder parlar d'un tema per tal que pugui arribar d'una manera planera i que pugui tocar les sensibilitats. Si et sembla, Maite, et donem ara la paraula a tu, justament perquè vull parlar de psicologia o de biologia, si vols, ja que ets del col·legi de psicologia. Deixaré la part de psicologia, que ja hem parlat molt d'ells, d'emocions i conscietat. Molt bé, molt bé. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per invitar-me en aquest col·loqui. La veritat és que fan falta més espais d'aquests per fer aquest tipus de reflexions. Evidentment, felicitar en David. És un documental que realment em va impactar. Crec que has fet una reflexió profunda i que l'has sabut de plasmar molt bé i que realment arriba a tots els espectadors i és una forma de divulgar, és una forma de fer educació, no?, amb l'experiència d'un mateix. I crec que, fer aquesta reflexió profunda sense autoflagelar-te en excés, no?, crec que està molt bé i és una forma de ser conscient del moment que estem i, a més, una forma molt honesta i molt sincera de mostrar-te i d'expressar-te, o sigui que moltes felicitats. La veritat és que aquest documental donaria molt, per expressar, per detallar cada una de les frases que diu i cada un dels conceptes. Jo una mica lligant amb el perfil que comentava, estic a l'Hospital Vall d'Hebron, soc especialista en fibromiàlgia, en dolor crònic, però us explicaré la relació entre la meva especialitat de dolor crònic i tota la meva activitat assistencial, docent, investigadora i divulgadora és en l'àmbit de la fibromiàlgia, dolor crònic i salut, aquesta salut planetària i ambiental, i la part d'inclusió, que ha dit Sim Project, som un club inclusiu de muntanya, el que fem és fer muntanya per totes les persones. La gran fita que hem aconseguit al novembre de l'any passat és arribar al camp base de l'Everest,
amb 30 persones amb diferents capacitats, persones amb diferents diversitats i diferents discapacitats. I com es lliga tot això? Doncs que vivim en el món que vivim, que és molt material, molt d'immediatesa, som persones que venim de les cavernes i ens n'hem oblidat, perquè el que estem és en llocs tancats, llums artificials, pantalles d'ordinador, focus. Ja deia que hem transgredit tots els límits, ens és igual que sigui de dia, de nit, nosaltres tenim els nostres propis horaris, dinem quan volem, en funció de la feina, de les criatures, del que he de fer, però no ens hem desconnectat totalment de la natura. I això està generant moltíssimes patologies cròniques. Està més que reportat com el canvi climàtic ens està afectant, i jo, que sóc especialista en dolor, a més, ho veiem, com parlem moltes vegades d'un model biopsicosocial, no? Per fugir ja del model biomèdic, però en aquest biopsicosocial ens quedem curts també, perquè hi ha una part, sense dubte, del moment vital de la persona i una part encara més important, que és la part ecològica. Dintre d'aquest model biopsicosocial d'atenció a les persones hem de tenir en compte aquest canvi climàtic, que no en som conscients. De fet, hi ha estudis que reporten que el fet d'estar en espais tancats, fixeu-vos quant temps passem a la setmana dintre d'oficines, dintre de la casa, dintre d'aquest espai mateix. Quan entrava cap aquí li deia a en Jaume, dic, ostres, aquest documental l'hauríem de veure fora, a més, amb les vistes espectaculars que teniu aquí a Tarragona, i tocar l'aire, no? Jo, de fet, la teràpia que faig per persones amb fibromiàlgia ja no la faig a dintre de l'hospital. Després de la pandèmia, vinculat amb un estudi d'investigació de la meva tesi doctoral, vaig poder demostrar com l'eficàcia millorava en entorn de naturalesa, que això no vol dir haver d'anar a caminar a la muntanya, ni pujar 5.000 metres, ni a 7.000. Simplement estar exposats a la naturalesa mitja hora diària, aquí. No fa falta que us mogueu gaire, qualsevol parc de qualsevol ciutat, de qualsevol poble, el simple fet d'estar asseguda en un entorn de naturalesa té molts beneficis físics i psicològics. Per tant, necessitem la natura, però l'hem mal utilitzada. Ens les estem carregant per la nostra pròpia comoditat, l'estem utilitzant com a persones consumistes. Estem en una societat que tot és consum, tot és immediatesa, que vull jo per estar bé, i ens hem oblidat que el meu estar bé necessito la natura, no podem viure sense la natura, i ara ens comencem a donar compte, tot i així encara no som conscients. Aquí hem tret molt el tema de plàstics i podríem parlar moltíssim, i com tots els canvis, tota la part de disruptors endocrins, com ens afecta físicament i no en som conscients, però perquè tampoc no ens ho han explicat. És a dir, si ningú ens ho explica, nosaltres com ho podem saber? Nosaltres tenim el nostre dia a dia, no?, amb les nostres feines, les nostres criatures, podem tindre, i algú pot tindre temps, no?, per buscar aquesta part, però fa molts documentals com el que ha fet en David, molta conscienciació per donar aquesta informació, inclús des del que és la sanitat pública. Tenim molta feina a fer. Ara estem implementant ja només una unitat de salut planetària i ambiental, ja instaurada en un centre d'atenció primària, i cada vegada s'ha de fer més aquesta conscienciació d'aquest vincle, retornar a la natura, i no és només explotació, no és què la natura em pot donar a mi, sinó que què hi puc fer jo a la natura, encara que sigui només per una part egoista, de que necessitem aquesta reconnexió amb la natura. Som éssers naturals, no som de ciutat. Hem construït les ciutats i ens hem organitzat aquí tot un món, que ja us dic jo que, a més, no només excluïm a la natura, sinó que excluïm a les persones amb diversitat. I us ho diu una persona que és autista, i aquí em veieu. Jo he estat 40 anys que m'he volgut morir, he tingut 4 intents de suïcidi, i amb 26 anys em van diagnosticar trastorn límit de personalitat. No la tinc, sóc autista. No és un trastorn, és una capacitat diferent, i és simplement perquè m'he sentit sempre exclosa de la societat. I això és el que a dia d'avui encara continuem fent amb moltes persones. La diversitat continua molestant, però no només la diversitat, la natura. Aquí es deia, per fer algun canvi no m'ha de molestar, no? O inclús la Poncet deia, clar, si jo he de canviar molt els meus hàbits de vida, potser després ja no m'interessa tant ser solidari i empàtic i comprensiu i acceptar la naturalesa, no? Perquè m'impliquen a mi. Ja, però és que al final les persones, i vosaltres en sabreu més que jo del que són les relacions humanes, perquè no les he entès mai, a dia d'avui tampoc les entenc, i crec que em moriré sense entendre com us relacioneu,
Però va d'això, va de que encara que no t'entengui, poder trobar aquesta acceptació i aquesta empatia. I, sens dubte, entre nosaltres hi ha d'haver-hi major acceptació, que no hi és, i hem de saber que la natura la necessitem, encara que sigui per egoisme propi. La diversitat és la que ens fa créixer. Aquí som 5 persones, si totes pensem A, serà molt fàcil organitzar-nos. El problema és quan ell pensa arbre, tu penses sabata, tu penses poma, jo penso 2 i ell pensa estrella. I dius, i ara què fem amb tot això? Però la natura què mou? I aquí tenim 2 biòlegs. Mou la homogàmia, mou que 2 exactament iguals només es reprodueixen entre ells, o la diversitat, i ja no només humana, sinó l'espècie animal, prospera precisament per aquesta diversitat. És motor de vida, i fins que no entenguem que la diversitat és motor de vida, el que farem és, a poc, anar-nos apagant com a éssers humans. Moltes gràcies. Vamos, ¿por qué este formato? Porque hay una parte en el corto en el que tú dices, vi un día un documental que me dejó hecho polvo, ¿no? Sí. Y a partir de ahí juegas con el humor de alguna manera también, porque incluso todos los cortos tienen que poderse dejar los créditos al final. Pero en este es muy importante porque ahí dejas también tu nota de humor, en la que dices que todos los plásticos que se han extraído y luego devuelto al mar. Luego que dices, no, hombre, no, para que la gente no crea, ¿no? ¿Qué te permitió escoger este formato? Porque yo pienso que es una muy buena manera, como decíamos, ¿no? Porque incluyes ahí 3 profesionales de la divulgación, de la biología, de la filosofía, ¿no? Y a partir de ahí está todo el montaje. ¿Qué te hizo pensar que incluso es un documental con una parte de ficción? Porque está ahí, y ahí también te quería preguntar, ¿no? El tema del sueño, cómo lo introduces y qué de manera, cuál es la interpretación de ese final para ti, ¿no? Y cuál es la que ha hecho el público también, porque está ahí ese principio, ¿no? De ese pensar en tu muerte, ¿no? A manera de un disparo de alguien que es... Y cómo eso te ayudó a poder gestar justamente un documental que, bueno, que depende de cómo puede ser muy farragoso y depende de cómo puede entrar muy bien. Yo creo que este documental entra muy bien porque combina diferentes elementos, ¿no? Elementos que le tocan a uno personalmente, de cosas que ha vivido seguramente, ¿no? Pero ese formato, ¿qué te hizo decidir y con qué objetivo, ¿no? Para poder tirar adelante el formato que utilizaste. Bueno, muchas gracias por invitarme y por proyectar el corto. Vaya por delante que soy la mínima autoridad al respecto de todas estas cosas. Siento mucho respeto por vuestras disciplinas y mi aproximación era totalmente recreativa. No he querido, he querido ser fiel a los procesos de los que hablo, porque me apetece ser útil cuando cuento historias, pero bueno, he planteado una dosis que me parecía la dosis mínima digerible para cualquier persona. Y lo que decíais antes del comunicar, yo lo pensé desde el principio. Yo vengo de la publicidad, me he dedicado a publicidad muchos años y yo de repente me expuse, esto empezó con que yo me expuse yo quería hablar del mar, que tengo una relación con el mar de muchos años, y quería hablar sobre el mar, pero no sabía de qué manera. Entonces me expuse a todos los documentales del mundo sobre medio ambiente, crisis climática, microplásticos, y dije, no puedo más. O sea, me quiero morir, no quiero saber nada más de microplásticos en toda mi vida. Entonces pensé, se me provocó ese rechazo del que hablabais, ¿no? Entonces pensé, y ostras, hay un montón de gente, de agentes generando información sobre cómo funciona, bueno, sobre la situación, pero creo que hay poca gente traduciendo toda esa información en mensajes que sean capaces de entrar. Y ahí es donde entra la publicidad, que normalmente no se destina a estas cosas, se destina a quien puede pagar por las ideas. Entonces pensé, bueno, pues voy a poner en práctica lo que yo he experimentado exponiéndome a todo esto. Voy a hacer que esta sea la historia y el trayecto, ¿no? Pues, qué hacer con toda esta culpa, con toda esta sensación de pues, incomodidad. Y bueno, y a partir de ahí pues formé un equipo. Pensé, o sea, yo pensé, voy a hacer un documental y este documental lo va a ver mucha gente, o más o menos gente. En algún momento estará en alguna plataforma, o sea, estará accesible para la gente que lo quiera ver. Y la gente que lo vea pensará que eso es así. Y de repente pensé, ostras, y puedo, o sea, yo, que no he estudiado ni psicología ni medio ambiente, yo puedo hacer un documental sobre esto y ponerlo ahí. Y pensé en todos los documentales que hay por ahí,
no hay un cuño oficial de lo que tú estás diciendo sea eso. Entonces, esto me dio mucho respeto y me dio mucha responsabilidad de decir, bueno, a ver qué voy a plantear. Entonces intenté que mis argumentos estuvieran reforzados por gente que sabía más que yo. Por eso Punset, Manu Sanfélix, Irene Montero, un poco para... supongo que es un poco... tenía cierto complejo de no soy nada de eso, entonces mi palabra es tan de un civil cualquiera que no sé cuánta validez puede tener para el público. Es lícito como cualquier otra, pero pensé, bueno, me apetece que gente que sabe diga cosas, gente con más credibilidad que yo, y bueno, y reforzar el mensaje y que generaran un hilo conductor a través de este discurso, que lo validaran y que, bueno, le dieran sentido. Y lo del humor, o sea, yo me río de todo lo que puedo, sea propio o ajeno, o sea, lo hago. Es un mecanismo de defensa, yo soy consciente de ello. Muchas veces ese humor esconde cosas que no hacen risa, pero lo aplico de manera automática cuando algo... No es que rehuya de cosas que me duelen, pero bueno, aplico humor y cualquier mensaje... O sea, si yo te digo la cosa más dura que te pueda decir, si te la digo en forma de broma, seguro que te entra mejor. Entonces, bueno, pues lo aplico a todo lo que hago. Tenim mitja hora llarga per poder intervenir. Tenim un micro que ens agradaria que poguéssiu passar pel públic, perquè ens agradaria que poguéssiu compartir amb ells, fer-los preguntes a les persones que han intervingut, què us ha mogut, vull dir, perquè com dèiem, no? Una taula rodona pretén que justament el públic s'animi a poder participar. Algú s'anima a dir cada un? N'hi ha un allà, un aquí, sí? Aquí i allà? Sí, endavant, sisplau. Tenim un micro que li puguem passar, sisplau? Mentre li porten el micro, només comentar que per mi, David, la major credibilitat és el teu testimoni, Punset i de més li porten la part científica, però a mi el que m'ha mogut és la teva, perquè al final el que expliques jo crec que tots ho veiem, no ens expliques coses d'omnis no identificados, saps? Coses que diguis, hosti, jo d'això no hi entenc, no m'estàs parlant d'astrofísica o estàs parlant d'una cosa habitual que jo crec que tots, amb una mínima de consciència, és a dir, per mi la veracitat, la credibilitat la tens tu en explicar en primera persona com te n'has donat compte de com estem destruint el món. O sigui, que no te sentis ni menys perquè realment transmets moltíssim i la màxima consistència la dona amb el teu propi testimoni. Muchas gracias. A raíz de esto, lo que comentabais, o sea, creo que los datos, la información necesaria, que es la que dais continuamente, siento que en muchos casos llegan en forma de miedo porque piden de ti cosas. Entonces, yo buscaba el camino del amor, aunque suene cursi, pero tú lo comentabas, y es que, pues eso, que cada uno encuentre el puente emocional entre su vida, su forma de vida y su persona, sus necesidades y la naturaleza, que en cada caso será distinto. Suena muy romántico, pero creo que es que, bueno, es lo que más nos mueve al final. Sí, sí, ara us passo la paraula, però ja que han engegat... Es que lo que comentas yo creo que es precisamente hacia donde tenemos que ayudar a la sociedad a evolucionar, porque nos hemos acostumbrado a que aquello que no está probado con unos protocolos científicos diseñados desde un pensamiento muy limitante, que es el del racionalismo, todo lo que no cabe en ese formato no es cierto. La vida no es eso. Y lo sabemos todos, y tú cuando te acercas a cualquier cultura de las que llamamos primitivas, que a mí me da vergüenza utilizar esa expresión, la percepción que tienen del mundo es integradora de todos los niveles humanos, el del pensamiento, pero de las emociones, el de la percepción espiritual, que aquí parece que nos da vergüenza mencionar esa palabra, pero no, la espiritualidad no tiene nada que ver con la religión, es esa capacidad de sentirte conectado con algo más algo trascendente, algo que va más allá de tu ser individualista, ¿no? Entonces yo creo que ese es la parte que necesitamos recuperar, que no está reñida con los datos científicos para nada. Pero a mí lo que no me sirve, y eso lo veo muy a menudo con los decisores políticos, diciendo es que no se puede tomar una decisión porque no hay suficientes datos. Mentira, no se puede tomar la decisión porque no tienes cojones.
que es otra historia, ¿vale? También científica, si quieres, ¿vale? Desde el punto de vista de la fisiología puedes demostrar que faltan esos órganos, ¿vale? Pero yo creo que cuando decimos esto no vamos a ir a mirar si el Señor los tiene o no los tiene, sabemos a qué nos referimos. Entonces, el problema es que utilizamos el tener datos científicos para excusarnos de no ser valientes. Hay una frase de un poeta norteamericano, que es que ahora no recuerdo exactamente el nombre, pero la síntesis es súper bonita. Dice, ¿dónde está el conocimiento que perdí con la información? ¿Dónde está la sabiduría que perdí con el conocimiento? Y yo creo que tenemos que recuperar la sabiduría. No necesitamos más información. Necesitamos ser suficientemente sabios para saber que sin todo el otro entorno, como parte que somos de la naturaleza, no tenemos futuro. Y ahí es donde hay la gran distorsión, en ponerlo todo racionalizado, en utilizar solo un hemisferio. Nuestro cerebro tiene 2 hemisferios y solo utilizamos un trocito del izquierdo, que es el lógico. Así nos va. A esa gente hay que reforzarle los cojones que tienen. Hay que decirles, con los cojones que tú tienes no vas a crecer al seguro. Sentar, és un ataque. Algú té el micro i podia... Endavant, sisplau. Qui demanava la paraula? ¿No queréis hablar tú? No, yo. Vale, gràcies. Hola. Mira, fa poc que vaig fer un viatge a Berlín i al passar l'avió anar cap a Catalunya, crec que vam passar a Itàlia, i ja va anar cap al mar. Me va sorprendre moltíssim perquè a alta mar vaig veure molts piquets blancs que vaig voler gravar amb el mòbil, però no vaig poder perquè el meu mòbil no va detectar. I era basura, totalment basura a alta mar, però una barbaritat, i vam estar una bona estona amb allò. Jo me pregunto que l'arrel del problema, nosaltres ja, tots ja sabem el que hi ha, però l'arrel del problema és que s'està fabricant molt de plàstic i llavors els que estan fabricant plàstic no estan pagant. Vale? Nosaltres tenim que fer un pensament i tallar això, però és que el que és l'arrel del càncer que no s'està pagant, no? O sigui, el que s'està fent és com ara que volen prohibir els cotxes antics, però en canvi els moderns no els volen prohibir, no? I llavors hi ha aquí una... què està passant, no? I llavors per mi hi ha un problema, una arrel que no s'està parant. Nosaltres podem fer molta acció, però qui està fabricant el plàstic no està parant i segueix. Llavors, clar, al final se contaminarà aquí, se contaminarà allà i, no sé, fer com manifestacions contra les fàbriques i contra tot això que s'està fabricant, no? Aquest plàstic que és difícil, és un sistema molt difícil de parar, però per mi és l'arrel del problema, no? La fabricació del plàstic. Llavors, nosaltres podem posar molta voluntat, però això segueix i no se para de fabricar. Jo quan era petita no s'usava plàstic. Ara amb la bolseta de tela que ma mare feia, amb el vidre, a omplir la llet, i bueno, reusàvem les coses, però el plàstic no havia quasi. Yo voy a contar una anécdota del corto. En algún momento hablamos, no sé si un poco polémico, porque Estrella Damm es catalana, ¿no? En su momento hablé, si recordáis, hace un par de años las campañas de Estrella Damm eran en torno al mar. Tenían mucha culpa que limpiar. Entonces, 2 años de campañas de protección del mar y seguro que hicieron cosas súper válidas y tiene pues, todo el crédito. Hablé con ellos cuando aún seguían haciendo campañas de este tipo. Les dije, oye, estoy haciendo un documental, creo que os interesa, está alineado con vuestra campaña de comunicación anual, tiene todo el sentido del mundo, os apetece colaborar de cualquier manera. Y dijeron que no, porque ya estaban en otra cosa, ya estaban más en música que en el mar, es decir, ya no era línea editorial de la marca. Entonces, al poquito nos encontramos cerca de aquí, bueno, por Blanes, estuve buceando y yo no estaba buscando nada, pero me encontré un montón de latas de todas las marcas de Estrella Damm. Y entonces las grabé. Y hablé con mi productor y le dije, oye, tengo esto, ¿qué hacemos? Él me dijo, no, pues lo enviamos, amenazamos que si no tal. Y pensé, hostia, creo que pueden con nosotros, o sea, no creo que sea la manera. Pero bueno, me parece muy injusto, pues lo que tú dices. Mira que yo vengo de la publicidad, que no dejo de hacer anuncios de cosas que no van a ningún lado. Pero bueno, pues hay marcas que no
pues, si están si está en su línea editorial y están sacando rédito o haciendo campañas de RSC para mejorar su imagen, pues que de hecho sí que tengo que decir que ellos cambiaron toda la línea de fabricación para dejar de hacer anillas de plástico, con lo cual pues eso lo concedo. Pero bueno, cada marca tiene su línea y responden según les conviene un poco. Me toca. Perdó. Perdó. El que has dit i el que s'ha dit abans, i volia intervenir, fer una mica de cullerada. A veure, una cosa. Saps el que és l'isoprè? Que sona a goma, l'isoprè? A que no saps que tu tens una molècula feta d'isoprè, que es diu colesterol? A que no saps un hidrocarbur a què s'assembla? Un hidrocarbur s'assembla a un àcid gras, un omega-3, o una vitamina D. Els petrolis són un producte orgànic fabricat per algues, per diatomees, i són olis vegetals guardats a la terra i tot això. Al final és una matèria orgànica, no són molt diferents químicament de nosaltres. Llavors, el que fem nosaltres amb això és un producte químic. Llavors, aquest producte químic el fem d'una determinada manera perquè dona uns diners i és interessant comercialment. Però no vol dir que el poguessin fer d'una altra manera. Els plàstics són uns materials molt interessants, però els podries fer una mica millor. La pregunta no és que fem plàstics o no. La pregunta és que utilitzem la tecnologia de la manera adequada perquè els plàstics no siguin un problema. I aquesta és la pregunta. És a dir, per què no invertim realment, pagant el que s'hagi de pagar, en comptes de prohibir les bosses de plàstic, doncs per què no fem servir plàstic que sigui realment biodegradable, que no existeix? Es pot fer, se sap com se fa. Hi ha tecnologia suficient per fer-ho. Ens podem solucionar els problemes. No cal passar per tot això. És un goig veure aquest documental, però no hagués calgut. Vale? No hagués calgut. No tindríem que tenir 0,5% de plàstic al cervell. Per què punyetes ho tenim, això? Doncs per testosterona, per òrgans genitals masculins o femenins, no farem ara això, tontosterona. El problema és aquest. No és el plàstic, i no és el petroli, no és el que estem parlant. I l'altra qüestió és que els científics s'hem passat una mica de frenada en moltes coses perquè la ciència no és una religió. La ciència és un instrument. La ciència és un instrument que el que et permet és comprendre per on és convenient anar. O sigui, on estan els camins que són equivocats. Què coses estàs fent que poden perjudicar la teva salut o que poden crear un problema mediambiental. Els científics han de fer una feina que és bastant incòmoda, bastant desagradable, i per això no es fa cas ningú, que és anar als gestors o a la societat en general i dir-los no te'n passis aigua de la platja de la Rabassada perquè això cada dia no es passa bo. I la gent dels meus estimats nedadors m'engegaran a pastar fang. Però la meva funció és fer això. Els científics no podem explicar el que és l'ànima, no podem explicar el que és l'espiritualitat, no podem explicar el que són una dimensió no química de l'amor o de les emocions, però entenem coses. Ara fins i tot entenem això que tenim tots ara, que tenim consciència de que estem aquí i que hi ha un senyor que està dient coses, comencem a entendre com passa. Però això només serveix per fer-nos la vida millor, perquè vivim més feliços. De fet, vivim més feliços ara que fa 1000 anys. Però, clar, hem generat una sèrie de problemes que fa 1000 anys no teníem. I com a societat hem d'apretar. Els científics, una de les coses que fem és deixar sense excuses, arraconats i sense arguments als gestors. És dir, no, i no. I no tens raó, i no tens raó. I això s'ha d'acabar. Però necessitem a la gent que també ens acompanyi. Nosaltres els donem arguments perquè no pugui continuar fent el que s'està fent. Perquè la meitat de les problemàtiques ambientals són provocades deliberadament. Els organismes vius no produeixen plàstic. És un problema humà. Per tant, els humans som responsables de crear-lo i de solucionar-lo. I si no ho fem, és culpa nostra. Podem cridar al destí i hi ha altres coses. Volia dir que per molt que solucionem, hi ha el que se provoca, l'arrel del problema, perquè els que han fabricat tota aquesta contaminació seguiran fent-ho.
per molt que nosaltres tinguem consciència, ho fem i netegem, però que l'arrel, el que fa això, sap que això contamina amb els anys. Nosaltres ho sabem després, ho estem començant a saber ara, però clar, quan va sortir tot això no sabíem que contaminava. La gent pot deixar de consumir i la gent pot trobar. Exacte, Mira, però se seguirà fabricant. si em permets una cosa darrere d'algunes de les coses que has dit, que hi ha el plàstic, però també has parlat dels vehicles, i per mi això és una guerra, perquè, bueno, a veure, no sé si estic a favor o en contra del vehicle elèctric. Jo estic en contra de que que necessitem vehicles individuals per fer coses que podríem fer col·lectivament, ¿vale? A partir d'aquí, amb el món que hi ha, doncs, evidentment la majoria de les persones necessitem un vehicle individual perquè si no, no podem fer la nostra activitat. Però jo he tingut fins ara, el mes de març, un vehicle de 26 anys i 380.000 quilòmetres. El vaig donar de baixa el dia que ja les reparacions eren excessives. Ja en tinc de nou. Però quin és el punt? El punt és que s'estableixen normatives per resoldre superficialment el problema. El problema de fons és el problema de fons. El que garanteixen és el consumisme, ¿vale? Perquè la mateixa empresa que va vendre un vehicle contaminant fa 26 anys és la que avui va ven un vehicle elèctric no contaminant. Mentida. És igual de contaminant. ¿Vale? El que passa que no contamina a Tarragona, sobretot no contamina a Barcelona, cuidado, perquè allò és una altra èlit, també podríem parlar molt. A Barcelona no pots entrar amb un vehicle d'aquests perquè ets pecador. Vale? Tu mantens un vehicle 26 anys quan altres persones n'han consumit 5 o 6, però tu ets pecador, l'altre no. L'altre que porta l'últim model del cotxe elèctric més car, aquell és un sant ecològic, a més, el podem pintar de verd. Llavors, al final, qui acaba guanyant aquí? La mateixa empresa, la que venia abans els vehicles contaminants, i ara els vehicles que no contaminen aquí, però contaminen a Ruanda, i vaig estar a Ruanda i a les mines que hi ha allí a la Marinera, o a Indonèsia, l'extracció de minerals, l'energia de la que es nodreixen més, al final, ve de centrals elèctriques nuclears o tèrmiques, majoritàriament. És a dir, és un frau. I on vull anar amb això? Entrem per on entrem, al final ens porta a que hem creat una societat on el pensament és fragmentat. No hi ha pensament sistèmic. Pensem per sectors. I cada un del seu sector és un crac, perquè a més té una tira de publicacions, ho he reconegut, però no hi ha pensament sistèmic. Llavors, si no analitzem el funcionament del sistema, no anem a l'arrel, que és el que tu dius. Podem deixar de produir plàstic o el podem produir més net, però al final el problema és que no estem internalitzant aquells costos en el sistema. Podríem parlar de la dimensió econòmica, ens portaria unes quantes sessions més, però no mirem com funcionem sistèmicament. Llavors, les solucions no van només d'anar a la contra, de fer manifestacions. Jo m'he passat la vida fent manis, vull dir, i m'he passat molt bé, però amb els cartells i anant a burxar amb aquest polític i a l'altre, fent denúncies a la Comissió Europea. Però al final, si no aconseguim transformar el sistema des de diferents punts d'entrada, no aconseguirem que canviï. Llavors, això és una que ens requereix també a tots canviar de perspectiva, no mirar només el detallat final, sinó entendre d'on ve. I d'entrada ve molt de l'educació que tenim. No? És a dir, ens formen, si fixeu-vos, qualsevol nen quan es va dir i tu què seràs quan siguis gran? Pues no, a mi aquesta pregunta em posava dels nervis, perquè a mi m'agradaven un fotimer de coses. I per què m'estàs marcant on he d'arribar? És més, me fas triar a una edat on encara no tinc ni idea de tot el que hi ha a la vida, me fas triar ja una perspectiva professional que m'impedirà entendre d'altres àmbits. Les humanitats avui estan desprestigiades. Jo soc del món científic, però a mi m'agrada la literatura, m'agrada la música, m'agrada la dansa, m'agrada la història. Formem a la gent perquè tinguin pensaments limitats i limitants, i això ens porta a la societat que tenim, que no permet entendre el funcionament sistèmic. Per tant, les solucions que proposa són puntuals i superficials. Iba a añadir, Curi, cuando hablabas de innovación sistémica, me llevó una sorpresa cuando hablé con un montón de ONGs para involucrarse en el proyecto. Un poco Greenpeace es como la madre de la Estal. Bueno, pues eran casi incompatibles entre todas las ONGs de las que hablé. Está más fomentada el activismo que la izquierda en este país. Y cada una era incompatible con otra por razones distintas. Entonces, pues, pero bueno, entonces, razón de más para que yo lo convirtiera en un discurso no individualista, pero sí individual. Como, bueno, aquí nadie me va a facilitar esto, con lo cual voy a ver, pues bueno, vamos a ver cómo
O sea, herramientas para lidiar con toda esta ropa que te llega. Luego ya veremos qué hacemos y desde dónde. Pero bueno, o sea, no quiero decir que la responsabilidad sea del individuo, porque es lo que se pretende desde todas las instancias, pero sí que te pide con herramientas y con un plan sobre cómo gestionar todo esto. Mira, aquí, si me permites añadir, hay un problema que es que intentamos resolver las cosas con la confrontación, porque tenemos razón, ¿vale? Yo soy la ONG X y yo tengo conciencia de esto y mi mensaje es el bueno y voy a imponer mi mensaje. Bueno, lo impongo porque somos 4 gatos, pero da igual. El espíritu es el mismo que el del señor Trump, que tiene todo el sistema de Estados Unidos en su mano. Y este nos lleva a una reflexión mucho más profunda con la conciencia. La conciencia no es temática, la conciencia tiene que ser holística. Pero si no es holística, no es conciencia y no permite esta aproximación sistémica que necesitamos para resolver el problema entre todos, colaborativamente. Si hay una cosa que nos enseña la naturaleza, no son los reportajes de el león cazando a la gacela. Eso es un zoom puntual. La naturaleza lo que nos enseña es cooperación, sinergias, equilibrio con todos los componentes. Y en ese equilibrio puede haber fragmentos que a nosotros, que vamos a buscar eso, los vemos como predador-presa, competición, lucha. Es cooperativa. Sin cooperación no hay un ecosistema que se mantenga en el tiempo. Y nosotros ponemos el foco, incluso cuando queremos resolver algo, en luchar en contra de este, en contra del otro, en contra de la otra ONG que está 2 calles más abajo porque no tienen razón y porque... Bueno, así nos va. Gràcies per poner-lo de manifiesto, de verdad. Però és que abans es pensava que qui prosperava més era el més fort, el més valent. I ja sabem que això no és cert. Prosperen els que més cooperen. Quan més tens més aliances amb tothom, amb la natura, amb els éssers humans, aquests són els que tenen més possibilitats de millorar, i dintre del món animal és així. No és veritat que prosperi el més fort, sinó que és el que més coopera. Però això no ho hem entès encara. I jo volia dir que això, bueno, veus, la ciència a vegades també ens dona la mà. Hi ha un concepte que es diu hologenom, que ara ho explico. Hologenom. Ara està de moda això de l'Elon Musk i tot això, que se n'anem a Mart i una càpsula espacial i s'encarreguem la Terra i anirem a un altre planeta i tal. Hi ha algun astronauta que ha estat molt de temps a l'espai que ja ha vingut tocat. Tocat per què? Perquè a l'espai no hi ha bacteris. I llavors, com a l'espai no hi ha bacteris, hem arribat a la conclusió que resulta que si nosaltres no tenim bacteris amb nosaltres, no sobrevivim. No és que no tinguem salut, sinó que ens morim. I llavors, a Mart no sobreviviria. I no hi ha cap possibilitat, però no hi ha cap bacteri. I això demostra que nosaltres, com estàvem dient ara, som producte de la cooperació, de la matèria viva. Nosaltres no som individus humans 100%. Som contenidors ambulants de milions de bacteris i d'altres espècies que conviuen amb nosaltres. Som una mena com d'arbres que caminen plens de bitxos. 2 quilos, com a mínim. I sense això no sobrevivim. Llavors, un concepte que està molt integrat a la societat i que s'ha de desterrar és que, bueno, si es moren els peixos no passa res, si es moren els lleons no passa res. Però el que passa és que tu també formes part d'aquesta capa viva que es diu biosfera. Ets com un bolet més. No ets un bolet amb més mala bava i que sap fer cotxes i coses, però al final ets dependent de coses tan senzilles com un bacteri. I si no és que hàgiu patit l'Helicobacter pylori, doncs ja ho sabeu. I per tant, el que perdem, si perdem el nostre ambient, és a nosaltres mateixos, les possibilitats de sobreviure. Més del 50% del nostre cromosoma, del que som genèticament, no són gens humans, són gens d'altres espècies, majoritàriament restes de virus, de retrovirus, com el coronavirus. De gens humans, de 26.000 que en tenim, que fabriquen proteïnes, potser en tenim 200 que els hem inventat nosaltres, com a humans. I tota la resta són els gens de totes les altres espècies que ens han precedit i que conviuen amb nosaltres. Per tant, tenim un problema. Si no cooperem. Hi ha una paraula aquí, sisplau. Allí y aquí, sí. Hola, gracias por venir, porque gente como vosotros con neuronas, que digo yo, pues hace falta escuchar.
Sí, sí, porque hay políticos que tienen muchas carreras y son cortos. Bueno, soy Neus, mira, sobre todo yo soy sanitaria del Joan 23, hace muy poquito, 2 añitos que estoy aquí viviendo porque he tenido la suerte de sacarme la plaza de sanitaria y estoy viviendo otra etapa, ¿eh? Y una de las cosas que más me ha sorprendido, porque yo vengo de Barcelona, de trabajar muchos años en el Valle d'Hebron, que aquí no hay para reciclar cristal en Joan 23. Yo pensaba que se estaban quedando conmigo a los primeros días. Me quedaba de piedra. Digo, no, hombre, no. No hay para reciclar en el Joan 23. Posiblemente no existe. Te vas al mamómetro y me dice toda la gente que ha pasado 10 años gastándose un pastón y no lo tiran. Cuando lo quieren tirar la mitad, dices, ¿pero qué pasa en Tarragona? Sucio, todo así. Te impresiona. Me voy al Delta del Ebro con un grupo súper guapo que he encontrado aquí de hacer senderismo. Se me caen los pelos de punta. En 2 metros, la gente que estábamos alrededor, cogimos, no sé, 4, 10 bolsas de basura. Si esperamos que la gente política, la gente de arriba haga algo, no lo va a hacer. Lo tenemos que hacer nosotros. Campañas como nosotros, campañas como estas. ¿Por dinero? Sí. Por dinero, por ignorancia también. No lo sé, no entiendo, no tengo cultura para esto. Pero si no nosotros nos movemos, de Arana, en Valencia, ¿quién lo solucionó? La gente de los pueblos, la gente de los voluntarios. Este país no lo va a mover el gobierno. Es mentira. La dan. Mira si tiene millones para darle a este señor. ¿A qué? No sirve. Pero gracias a estos grupos, a estas personas, este país va a funcionar. Aquí al lado, en este pueblo, ¿cómo se llama? La Pineda. Más plásticos que tierra. Hemos salido en la tele. ¿Algún político importante ha venido? No. Nosotros somos los grandes beneficiosos de este país. Nosotros, los pies, las TK y las auxiliares, las que limpian caderas, las que hacen divulgaciones como ustedes, él. No nos a mí no me engañan esta gente. Yo tengo muchas ganas de enganchar al alcalde no sé cómo se llama. Con toda mi educación. Yo tengo muchas ganas de engancharme, pero con educación. Decirle que me explique a mí. ¿Verdad? ¿Está aquí? Ah, porque me encantaría. No sé ahora cómo se llama Raquel. ¿Cómo se llama Vicente? O no sé qué, una cosa de eso. ¿Cómo se llama? El Beñuales. Vamos a ver. Vamos a ver. Me encantaría. Porque como tengo mi plaza no puedo hablar. Pero ánimo, chicos, ánimos. Y gente como la fibromialgia, claro que sí. Gente que ha luchado para llegar. Este hombre que ha llegado para luchar. Estas campañas son las que van a salir adelante. En los colegios. ¿Vais a los colegios a hacer estas campañas? Sería genial. Porque a los niños, la gente inteligente como vosotros se les capta. A centros de menores, a servicios sociales, a la gente que no se nombra. Esa gente es la que puede salvar esto. Somos los que vamos a salvar el mundo y lo vamos a salvar seguro. Yo estoy convencida. Ya lo veréis. Y de hecho, hombre, el Bill Gates era un hombre, bueno, un tipejo mago, ¿no? Y se dio cuenta que se estaba cargando los dineros. Vosotros lo sabéis, el medio ambiente. Y ahora invierte todo lo que ha destrozado, lo invierte ahora. Fíjate si somos cortos los humanos, pero reaccionamos. Y eso es lo importante. Así que ánimos, claro que sí, para arriba. Gracias. Gràcies. Vull dir diverses coses, intentaré ser breu. La primera és felicitar per totes les intervencions, felicitar el David perquè crec que de vegades necessitem l'art, no?, per arribar a explicar certes coses, no? Com dèiem abans, hi ha molts documentals científics però ens queden lluny, no ho sentim, a prop no ho acabem absorbint. I l'art, moltes vegades, els documentals des del jo, no?, o la literatura del jo, ens ajuden molt perquè al final acabem veient que a algú li passa el mateix que jo, pensa igual que jo, se sent malament igual que jo, i això al final el que fa és connectar-nos, no? I per tant crec que treballs com els teus són imprescindibles perquè en el fons no penses, val, no estic sola. I aquest no estic sola crec que és molt important. I a més és una altra manera, no?, d'arribar-nos. De fet, si us en recordeu també durant la pandèmia, no?, tots aquests, la literatura del jo, l'art, era molt important, no? Ens vam adonar que era imprescindible i, de fet, després ens n'hem oblidat. Jo vaig estar molts anys dedicant-me al món dels documentals, dels guions, i de fet l'últim documental que vaig fer anava sobre el tràfic il·legal de residus.
d'acord? Jo sempre venia més d'uns documentals més artístics, històrics, no? Perquè sóc historiadora, però em va caure aquest treball a les mans. Jo sóc de Tarragona, m'encanta el mar, de fet m'hi passaria la vida dins de l'aigua, intentaré no tragar-ne gaire, però... I quan vaig fer aquest documental, tu que no, procures anar amb la bossa de tela, tu que procures no, anar amb el tàper, rentar-lo i gastar el mínim plàstic possible, fas un documental on te n'adones que Europa permet el tràfic de residus, però t'admet en el documental que no té cap tipus de manera per poder-ho controlar, que no pot traçar els residus, que no hi ha cap manera de que el residu que surt d'un lloc arribi a l'altre i realment sigui aquell residu. Però no només això, sinó que hi ha màfies que se n'aprofiten, que agafen vaixells que estan mig fets caldo, que els omplen de brutícia, se'n van davant de les costes africanes i els enfonsen. Que hi ha ciutats molt semblants de Tarragona, com per exemple a Itàlia, que és Brescia, que agafen antigues canteres, la màfia les va omplir de brossa als anys 80, no va impermeabilitzar bé la terra, allò es va anar filtrant i els casos de càncer estan aniquilant pobles sencers. Per tant, dius, i jo em preocupava i em sentia malament per si aquell dia no havia agafat la bossa de tela i anava amb la bossa de plàstic. I en canvi està passant això, no? I t'emprenyes. I t'emprenyes molt, perquè penses, ostres, jo em sento malament. Jo, que faig una petitíssima cosa, no? I en canvi els polítics estan permetent això. Després d'aquest documental, en què 12 persones van acabar a la presó i segueixen les investigacions, i del qual n'estem molt orgullosos, vaig entrar en política. Fa 2 anys que estic en política. No estic a l'equip de Vinyoles, precisament, perdó. No, jo sóc la cap de l'oposició, per tant no estic al costat de l'alcalde. No, però no ho dic per això, ho dic perquè els polítics moltes vegades els hi falten collons, però a vegades trobo que també tenen accés quan permeten lleis com aquestes i et diuen a la cara que sí que permeten el tràfic de residus, però que admeten que no tenen cap tipus de control, no? I això és el que realment ens fa emprenyar moltíssim, perquè tu procures en el teu dia a dia, et sents malament, intentes fer petits canvis i veus que des de dalt passa això, no? I llavors és quan entres en còlera i bé, només dic que felicitats, que aquests treballs des del Jo ens connecten, però que malauradament també ens hem de seguir queixant moltíssim a totes aquestes lleis que evidentment permeten aquestes aberracions. Gràcies. Si em permet, ja fico jo el comentari respecte als polítics. A veure, pot ser que faltin collons, pot ser que faltin ovaris, també, vull dir que també tenim... No és un tema de gènere, tot i que hi ha un pensament masculí imperant en el món que es viaixa la manera de funcionar cap a un costat més de competència, no? De competitiu. No de competència, capacitat, sinó de competitivitat. Però també deixa trencar una llança en favor de polítics, perquè jo que m'he passat més de 20 anys en el moviment ecologista, en diferents organitzacions, he de dir que gairebé sempre he trobat, independentment del partit, alguna persona motivada, seriosa, conscient, que ha facilitat coses. I gairebé independentment del partit. Vull dir que això també és interessant de dir-ho, perquè això ens porta a la dimensió humana i no a la dimensió ideològica, que evidentment està bé que hi sigui a l'hora de votar i tot això, però a l'hora de treballar cada dia hem de reconèixer la capacitat de cada un que té decisió individual. Per tant, benvinguts els polítics amb consciència. Militin on militin, m'agradin més o no m'agradi tant el partit. Pel que deies del tràfic de plàstic, això és increïble. Jo he treballat gairebé 4 anys al sud-est asiàtic, al voltant de Borneo, Indonèsia, Malàisia i Filipines, i en una reunió que vaig tenir amb el govern de Malàsia, el que feia era promoure un projecte, treballava pel Foreign Policy Instrument Service de la Comissió Europea, a través d'una empresa alemanya, en implementar un projecte que tenia cooperació per la gestió de les àrees marines protegides, d'aquí va néixer el que estic fent ara de muntar aquesta xarxa mundial, però també tenia moltes accions locals de restauració d'esculls de corall, de manglars, en aquests 3 països. I parlant amb el govern de Malàisia, una de les coses que va sortir, clar, jo venia en un projecte europeu, jo no representava la Unió Europea, no soc una tècnica, no? Però una de les coses que va sortir en una de les converses és que estaven fins al monyo del plàstic, de les porqueries que venien d'Europa, els barcos carregats de mercaderia xinesa que ens arriben aquí i que venem a preus tirats, no tot el xinès és dolent, però hi ha molta porqueria, que va destinada a mercats que no tenen cap tipus d'especialització ni qualitat. Aquests barcos, quan tornaven cap allà, cap al sud-est asiàtic, anaven carregats de plàstics, plàstic de porqueria. I tot allò acabava
en els mars del sud-est asiàtic. I jo hi he estat treballant en illes remotes, d'aquelles que per arribar-hi necessites 4 dies, en poblacions indígenes, i aquella gent ajudant-los a restaurar els seus manglars, i diuen, escolta, no ens podeu ajudar a treure tot aquest plàstic que no el generem nosaltres? Clar, els corrents, si vegéssiu les illes de plàstic que hi ha muntades al mig de l'oceà, hi ha autèntiques illes, al Pacífic, a l'Atlàntic. Llavors, jo quan vaig saber que això venia d'Europa, em va caure la cara de vergonya, saps? És allò que no saps on posar-te. Però és que aquest esperit, ara l'he vivit recentment en un altre nivell, però com us deia, vaig estar 7 anys treballant en projectes europeus que promovien la cooperació. La cooperació no colonialista, perquè evidentment si lidero jo un d'aquests projectes el colonialisme no entra. Jo treballo amb persones des de cada un, des de la seva cultura, des de la seva identitat, des del seu ecosistema. I això ha funcionat divinament, amb resultats increïbles. Però què ha passat quan vam acabar l'últim projecte? Que la conferència final la vam tenir a Tarragona, el setembre del 2023, per Santa Tecla. Doncs tothom encantat, gent de 30 i pico països col·laborant amb ganes de seguir. Resulta que ara Europa no posa ni un sol euro per a aquest tipus d'accions de cooperació internacional. Tots els diners del Foreign Policy Instrument Service van, podeu adivinar on? A la guerra d'Ucraïna. És a dir, ara el focus no és construir la pau mundial a través de la cooperació, sinó promoure o reforçar una guerra. I a veure, aquí hi hauria moltes coses, evidentment, per comentar, de seguretat per nosaltres, que no necessàriament tinc per què discrepar. Però sí discrepo que, de cop i volta, tot el que Europa promovia en paral·lel d'espais de cooperació en matèria, precisament, oceànica, d'ajudar que la gent treballés junta, independentment de la seva cultura, de la seva experiència. I aquest compartir experiències és el més bonic que hi ha a la vida. És quan aprens. Jo he après molt de gent de l'Àfrica, de gent del sud-est asiàtic, d'Amèrica Llatina, de comunitats indígenes locals, perquè el coneixement no està només en els que ens autodenominem desenvolupats. El coneixement està amb les persones, i tenim persones en tot el planeta. Però això ara es deixa de fer. Llavors, clar, com a europea em fa pena i em fa vergonya de veure que permetem als nostres dirigents trencar amb coses que són l'essència de l'esperit europeu, que és la cooperació des de la pau, en comptes d'alimentar els tarats de la Rússia, dels Estats Units i els nostres, que també en tenim. Me recuerda a otro nivel. Hay una película que ahora os diré el nombre, en la que una especie de magnate tipo Steve Jobs, va a caer un meteorito sobre la Tierra y en el último momento, en lugar de reventarlo, dicen, vamos a dejar que impacte contra la Tierra porque trae un montón de minerales, entonces podremos utilizarlo para móviles, tal, no sé qué. Bueno, recomiendo esta película, es Don't Look Up, No mires arriba, que es una comedia muy cachonda, es un ejercicio mucho mejor que el que yo he hecho en forma de película y es ironía pura. És com la idea del Putin d'aprofitant que es desfà el casquet àrtic, doncs podran passar els barcos més fàcilment per allí, no? Bueno, és aquesta no comprensió de que formem part d'un sistema i de si el sistema no sosté uns equilibris, la nostra continuïtat tampoc està assegurada, no? Però, bueno, seguim en mans de megalòmans que els importa un rave tot. Però jo crec que hi ha espai per cooperar. Mira, no tinc fons europeus, però he aconseguit fons de filantropia nord-americana. I estem continuant mantenint aquestes connexions. No tan fàcil, però jo el que em trobo és que al final un el que ha de fer és buscar els aliats on siguin, hasta sota les pedres. I hi ha més persones al món que són bones persones i que tenen ganes de col·laborar que gent que té ganes de guerra. Moltes més. Però ens empenyen a funcionar com ells volen. Potser l'acte de rebel·lia més fort és no fer-ho, és mantenir-nos en pau i seguir sent cooperatius malgrat ens diguin que el que estic cooperant és dolent i és un perill. Potser no és així, no?
Jo, sempre me molt ràpid. Tornant a l'àmbit local, aquí a la platja de la Pineda de Tarragona, com dic, som campions del Mediterrani en contaminació plàstica per pèl·lets. En un rato, un grup com nosaltres podria recollir en 2 hores 2 milions de pèl·lets filtrant la sorra de la platja sense cap problema. Hi ha un grup que ho fa molt, que li tinc una admiració profunda, el Carme. La pregunta és, s'ha intentat parlar amb les indústries aquí de Tarragona, s'ha intentat explicar quin és l'impacte que té això. Els pèl·lets arriben a Mallorca, com a mínim està documentat, i arriben a altres parts de la Mediterrània amb la vitola de Tarragona. I s'ha intentat parlar amb les indústries. No hi ha hagut manera. Jo tota la meva vida no he pogut parlar amb una indústria fabricadora de plàstics i això que un grup de recerca es dedica als microplàstics. I al final arribem a la confrontació legal. La pregunta és, a mi el que em preocupa, i aquí també membres del GATA, si l'única manera que tenim com a societat és que cada vegada que tenim un problema, que és obvi, que ens afecta a tots, que ens fa mal, que fa mal al medi ambient, l'única solució és arribar a la confrontació legal, doncs com a societat tenim un problema. I és un problema molt important. Aquí, el Lluís, l'estimat president del GATA, els caps de setmana són per protestar. No és per gaudir de la família o de les paelles. És a veure, ara anem a protestar perquè fan camps de futbol, ara anem a protestar perquè fan no sé quina malvestat a la Sabinosa, i llavors no s'hi posa ningú al telèfon. I resulta que al final també són 200 persones. No són 2.000 ni 200.000. I aquesta és la segona part del problema que a mi me preocupa. La sensació de baixar d'un vol. Com queda un avió? La sensació de com queda un espai públic després d'una festa, d'un botelló, d'un no sé què. Clar, el senyor alcalde de Tarragona, en tots els respectes, no va després del botelló a llançar ell el plàstic a les 5 del matí. Això ho fem nosaltres com a societat. I per què ho fem? Per falta de formació, per falta de cultura, per falta de civitat. I aquesta és una de les coses que em preocupa més, perquè en el món que estem ara, això s'ha vist una gran oportunitat. La ignorància de les persones és una gran oportunitat per guanyar diners. Llavors, aquestes corrents negacionistes, als Estats Units és l'exemple màxim, està fent molt de mal en el canvi climàtic, en moltes coses, i aquest és un perill molt important. Com a societat aquí sí que tenim un problema, perquè molta gent està malinterpretant la realitat. I aquí torno al paper dels científics, en remoure tot això, encara que acabem malament. Com a societat tenim moltes coses a dir. Som també part del problema. Sí? Sí, em deixeu. I tant, sí. Perquè així tancaríem, si et sembla, amb aquesta intervenció per poder-la, sí. No. Escolta, m'ha interessat molt tot el que heu dit. Que ja fa tanta estona. Però bé, deixant a part el que vulguis dir en aquell moment, referint-me ara a aquesta pel·lícula que has citat, de No miris arriba, i dient que és una pel·lícula molt millor que la teva, no és que hi discrepi amb el sentit de millor o pitjor. Jo el que crec és que la teva pel·lícula ha estat feta amb un sentiment d'una honestitat que m'ha arribat com poques vegades un documental. Això de posar-t'hi tu com a protagonista, expressar aquest sentiment d'haver-te'n donat compte que aquelles llaunes d'Adam que vas veure no les va tirar l'Adam. Les van tirar gent com tu i com jo, allà mateix, a la platja des de la barca. M'ha agradat molt la poesia de la imatge. Has escollit un muntatge amb una sèrie de plans sobre els que hauries pogut parlar d'això o de vés a saber quina altra cosa. Però la tria i els comentaris anaven funcionant molt i molt bé. Et felicito perquè jo sóc un enamorat del cinema i és una de les poques vegades que he vist un documental, que per altra banda no és llarg, cosa que s'ha d'agrair sempre,
un cop ja s'ha entès el missatge, que utilitza 3 assessors d'una certa categoria i no els converteix en un cap parlant com acostuma a passar amb tots els documentals. Surt un senyor i durant 3 minuts tenim la seva cara i va fotent. Després la mare d'aquest senyor, després el cosí d'aquest senyor, després un alumne d'aquest senyor. En canvi tu els has fet gairebé fantasmals i deixant-los dir, has seguit amb la teva i has fet una sèrie d'imatges molt maques. Volia dir això també al marge del valor del missatge. La pel·li està molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. Muy breve, es decir que el aspecto del documental, o sea, yo sabía que iba a mostrar cosas sucias y desagradables, pero decía que fuera de una manera bonita. He querido darle al espectador muchos argumentos para que se quedara ahí 20 minutos, porque a quien yo quería convencer era a mí mismo, que soy quien no está dispuesto a consumir documentales que le hagan sentir mal. Entonces, a partir de ahí digo, esto va a ser fácil, solo tengo que pensar que mi espectador se quiere ir todo el rato. Entonces, por ahí. És patir, però quan aguantaves la respiració i et sortia la bombolleta... Casi me ahogo. Molt bé, doncs, crec que és un comentari que és un molt bon comentari per tancar, perquè precisament fa que l'acte creatiu del David, amb aquesta conscienciació, no, hagi pogut, no només durant el festival, l'any passat, sinó també en aquest, en el que serien les esteles del Sicur, totes les activitats que farem al llarg, com dèiem, d'aquest per celebrar el 10è aniversari, i que més hagi estat, com dèiem, de la mà i la col·laboració conjunta a la coorganització, com dèiem, no, amb Planeta Blau i amb Gata, per nosaltres és absolutament un plaer. Agraïm molt que hi hagin polítics, encara que no siguin els que hagin hagut d'estar avui, malauradament cap de les tres conselleries ens ha pogut acompanyar, però agraïm que hi hagi, com dèiem, gent que s'ha dedicat a l'àmbit audiovisual i sobretot també que haguem tingut científics amb una vessant molt humanista i creatius amb una vessant molt científica i psicòlegs amb una vessant també molt biològica. Agrair-vos la vostra vinguda avui aquí. Sabíem que era un dia difícil, tindre tot aquest auditori crec que és un goig, i si podeu anar transmetent la importància d'aquest curtmetratge, l'educació, com dèiem, és una manera fonamental. Nosaltres anem als instituts aquest any i demanarem a en David si no li molesta que puguem fer servir el seu curt per parlar també de qüestions que tenen a veure amb aquesta importància. Moltíssimes gràcies a tots i a vosaltres per haver-nos acompanyat. I ara tot Careta, aixequeu la mà, teniu pulsareta tots? Home, que es vegi, no? I aquí som, una miqueta que es pugui veure. Vinga, gràcies de nou.